Carlos Alcaraz és un tennista espanyol que amb 20 i pocs anys ja ha guanyat alguns dels títols més importants en tenis i recentment ha sigut notícia per un hàbit com a mínim sorprenent: beure's el suc dels cogombrets amb vinagre. Resulta que en diversos partits ha patit rampes musculars, és a dir, contraccions involuntàries d'un múscul breus però molt doloroses que tenen lloc durant o poc després de l'exercici. Actualment no en sabem del tot la causa, però Alcaraz sembla tenir clar com evitar-les amb el suc de cogombrets. I no és l'únic. Ja l'any 2000 s'utilitzava en atletisme i futbol per prevenir i tractar les rampes. Però té alguna explicació científica? Un grup de recerca australià va suggerir que aquest suc podia inhibir els nervis responsables de les rampes. També és ric en sodi, un mineral que es perd amb la suor i que pot influir en l'equilibri muscular. Per investigar quin ingredient era el responsable d'aquests beneficis, un grup investigador va aïllar el vinagre i van observar que en calia molta menys quantitat que de suc de cogombrets per tractar una rampa i que el vinagre alleujava les rampes més ràpid que aquest suc. I tu, et beuries un got de vinagre per evitar les rampes?